Junt amb el col·lectiu de Mamà, el de Senyoreta Neu, la Senyoreta Nieves, amb les seves diverses versions, és el que més t'ha fet disfrutar. L'apel·latiu de Senyorita Nieves ha portat sempre a Llinars un ressò d'agraïment, de respecte i de carinyo. Encara és molt normal que surti un nom a casa i diguis: ah sí, la vaig portar a escola, i també a la seva dona o al seu germà. Ah sí, el papa el va portar a l'escola i se l'estimava molt. O a vegades coses com: ui, era un trasto a l'escola. Però molt carinyós, una família estupenda. D'aquestes frases n'he sentit dotzenes, potser centenars. Després de la teva jubilació, en Jordi, el primer dels teus fills ja nascuts a Llinars, et deia: mamà, que ja no ets mestra. I tu, sense cansar-te, li deies: ja no vaig a escola, però sé sí que en soc de mestra. D'això un no jubila. I és veritat, mamà, perquè tu no has fet de mestra, tu ho has sigut. I hi ha una gran diferència en aquest petit matís. La teva dedicació al poble ha anat més enllà de l'escola. Durant anys vas aportar el teu granet de sorra a la formació de catequesis de nens i nenes que es preparaven per la primera comunió. Ara, des d'aquest jubilada, estàs a Càritas, aportant la teva feina i sobretot el teu saber fer. I és que sempre t'has sentit filla d'aquest poble que et va adoptar, a tu i al papà. A més, vas aportar 5 fills a l'equip de bàsquet, que no està malament. I un bon número de nens i de netes que participen activament i que donen vida al poble. Mare, has estat mestra dins i fora de l'escola, amb la teva saviesa i amb el teu caràcter, amb els teus valors encarnat en com vius i com tractes a les persones. Gràcies, mare, per tot el que has donat a Llinars i pel llegat que ens deixes. Gràcies perquè ens dones, pel que ens dones constantment a cada un de nosaltres, als teus fills, les teves joves i els teus nets, i a tots els que tractes en aquest poble cada dia. Gràcies, senyorita Nieves, gràcies, mamà.